Abans d'arribar, agafo la pista forestal direcció a Tregurà de Dalt, travessant la serra de Tregurà, fins a arribar al refugi del mateix nom on hi passaré una nit. Aquesta serra no deixa d'atraure'm per als seus paisatges i la tranquil·litat que s'hi respira. A part, que si la sort acompanya, la fauna que hi veuràs. Refugi de Tregurà. Aquí és on hi passaré la nit. M'ha sorprès l'estat en què es troba, impecable. Un dels pocs que sembla que els visitants han entès la necessitat de mantenir-los nets i cuidats. Fins i tot, en cas de necessitat, s'hi troben queviures per sortir del pas. Com us deia, hi ha molta fauna, i d'uns anys ençà, la marmota sembla haver recuperat aquest espai. Una, en concret, té el cau molt a la vora meu. Intentaré col·locar una càmera camuflada per obtenir-ne una bona imatge. Això sí, hauré de tenir molta paciència. Les marmotes són molt desconfiades. Els seus xilets s'escolten per tot arreu. Aquesta ha notat que davant del seu cau hi ha algo estrany, tot i estar ben amagada. Però després de tres intents, decideix tafanejar. Cada cop que pujo la muntanya, ella m'ensenya quin ha de ser el comportament. Cada cop entenc més la necessitat de respectar-la i cuidar-la, algo que faig extensible a tot aquell que les visiti. Les muntanyes són el pulmó d'aquesta civilització. Gaudiu de cada racó, de cada animal que les habita. Immenses. Amb les ales obertes arriben als 3 metres i pel que veig, a l'hora d'omplir l'estómac, les batusses són molt freqüents i el que guanya té el privilegi de menjar.
realment fan una tasca molt necessària i molt important per mantenir l'equilibri en paratges similars. Després d'unes hores d'espera i observació, torno al refugi. És hora de que jo també ompli el meu estómac. Metres, la temperatura és ideal, 23 graus. Després de dinar, faig una caminada fins a l'anomenat Castell dels Moros, tot gaudint d'aquests preciosos paisatges. Tots aquells que se senten i es creuen superiors els convidaria a pujar a llocs com aquest i que es donessin compte de lo insignificants que és l'ésser humà comparat amb la grandiositat que ens envolta. Els voltors, aprofitant les corrents d'aire, es desplacen sense moure ni un moment les ales. Es deixen dur per les forces de la natura, l'aire. Les marmotes no deixen d'emetre els seus xiulets. Cada cop que en veuen, és un avís a la resta que estiguin a l'Hawaii. Bona nit. Decideixo anul·lar el filtre i gravar tal qual. Ara ja es veu una mica més. La sortida de sol és imponent i ens regala aquestes imatges.
dalt es troba la creu de fusta i aquí decideixo fer un descans.